Nosaltres sempre hi som. Ja començava a ser hora d'anar a dormir. El pare endreçava coses a la cuina i la mare els va dir: Jana, Alba, poseu-vos el pijama que heu d'anar al llit a dormir. Sí, mama, ja hi anem. va contestar la Jana. Vindreu a fer-nos un petó de bona nit? Esclar que sí, afanyeu-vos. La Jana va ajudar a l'Alba a posar-se el pijama i totes dues es van ficar als seus llits, una al costat de l'altra. Ja està, mama. I el papa? Bé? Ja venim. Bona nit, petites nostres, que descanseu bé, va dir el pare. Bona nit. A dormir i recordeu que nosaltres sempre estem amb vosaltres. Quan els pares van apagar el llum, tot el sostre es va il·luminar d'estrelles i en Django, el seu fidel gos, es va estirar als peus del llit de les dues nenes. La Jana va ser la primera en despertar-se. El sol que entrava per les escletxes de la persiana il·luminava la seva habitació. Mama? Va dir en veu forta, però no va contestar a ningú. Papa? Va cridar de nou, però tampoc no van contestar ningú. L'Alba es va despertar i va mirar la seva germana amb els seus grans ulls sense saber què passava. Anem, Alba, que els papes em sembla que no hi són. En Django, el seu fidel gos, les va acompanyar per tota la casa. El menjador, la cuina, l'habitació dels papes. No hi eren. Però on podien ser? Com és que les havien deixat soles? La Jana, decidida i valenta, ho va tenir clar. Havien d'anar a buscar els papes. Saps què, Alba? Anirem al poble a buscar els papes. Potser els necessiten. L'Alba, com sempre, va mirar la seva germana gran amb admiració i va bellugar el cap amunt i avall dient que sí. I així, igual que a la nit s'havien posat el pijama per anar a dormir, ara es vestien per sortir cap al poble. Alba, començarem pel meu col·le. Potser hi tenen una reunió amb altres pares. I així va ser com les dues germanes, acompanyades del seu estimat company, van començar a caminar camí de l'escola de la Jana. Quan van arribar a la plaça de l'Ajuntament, una veïna els va preguntar: On van aquestes dues nenes tan maques? Soles? A buscar els papes al meu col·le. A casa no hi són. va contestar la Jana. I van continuar caminant. Però la seva sorpresa va ser que l'escola era tancada. La reixa de la porta que donava accés al pati tenia un gran cadenat i no es veia ningú, tampoc els pares de la Jana i l'Alba. En veure que no trobaven els seus pares, la Jana es va posar molt trista i no va poder evitar que una llàgrima li baixés pels seus bonics ulls. L'Alba, quan va veure que la seva germana gran plorava, li va fer una abraçada, un petó a la galta i li va donar un mocador perquè s'assumés el plor. Les dues valentes germanetes es van fondre en una abraçada i la Jana va dir: Gràcies, Alba. Tu també ets molt valenta. Ara anirem a la teva escola a veure si els papes són allà. Dit i fet, van començar a caminar pel carrer de pujada, sempre acompanyades pel Django. Quan estaven arribant, van veure de lluny un grup de pares i mares davant de l'edifici de l'escola Bressol. Mira, Alba, allà es veuen molts pares i mares. Segur que els papes són allà també. I accelerant el pas tant com els va ser possible, van arribar fins a la porta de l'escola buscant els seus papes entremig d'aquells homes i dones. «Hola, Jana», va dir un dels pares. «Què feu aquí soles?» Estem buscant els nostres papes, que a casa no hi eren. «Doncs aquí no hi són. Aneu cap a casa, que segur que hi seran». El sol
marxava darrere les muntanyes i començava a fer-se de nit. En arribar a casa, només hi havia silenci. Els papes no hi eren. Cansades de tant caminar, es van estirar al sofà del menjador i, abraçades, es van quedar adormides. Els ocells cantaven. El sol començava a il·luminar a poc totes les estances de la casa. La mare, que era a la cuina preparant l'esmorzar, va dir en veu alta: Jana, Alba, amunt, que ja és un nou dia i hem d'anar d'excursió. El pare de les nenes tornava de passejar amb en Django. Vinga, petites, que hem d'anar a buscar la caravana per marxar ben lluny i se'ns farà tard. La Jana va obrir els ulls a poc. L'Alba ja era amb la mare i miraven totes dues la germana gran. Mama, Va dir la Jana gairebé cridant. heu tornat? Com? Va preguntar la mare. L'Alba es va apropar a la seva germana gran, que somreia molt, i li va fer un petó a la galta. T'estimo, Alba. Ets la meva germaneta valent. Per sorpresa, l'Alba va dir: T'estimo, Jana. I jo us estimo a les dues. Però ara, amunt. I recordeu que nosaltres sempre hi som. Els pares, l'Alba, la Jana i en Django es van abraçar mentre el sol anunciava el despertar d'un nou dia per damunt de les muntanyes.